Els pelegrins fan, amb recolliment i pietat, el Via Crucis. Tothom hi participa. Jesús és condemnat a mort. Us adorem, Senyor, i us beneïm, perquè per la vostra santa creu heu redimit el món. Jesús troba la seva mare. Us adorem, que ens fem solidaris amb Jesús en aquest camí indefugible. El Senyor no pot més. Novament per terra. L'augment del mal en el món. Gràcies, Senyor, perquè a través de la vostra A Jesús ja no li quedava res més que la seva túnica, però encara era massa. Onzena estació. Jesús és clavat a la creu. Jesús és baixat de la creu. Josep hi anà i tragué el cos de la creu. És l'hora de tornar-nos a trobar amb Maria com els amics que l'ajuden en tots aquests trasbals. La tradició cristiana... Així com nosaltres perdoneu els nostres deutors i no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. Prengueren el cos de Jesús i l'amortallaren amb un llençol de lli i les espècies aromàtiques. En un hort, vora l'indret on havien crucificat Jesús, hi havia un sepulcre nou. Santa Creu,